Unes 300 persones van gaudir el dissabte a la nit del sopar i ball de la Festa Major que es va celebrar al pavelló municipal. Aquest és un dels actes més entranyables i més esperats per molts veïns i veïnes. Una nit per gaudir i compartir taula amb amics i familiars i fer poble. L'Ateneu de la Dona va ser l'entitat responsable de preparar el sopar amb un rostit de Festa Major per llepar-se els dits, que van cuinar amb molta dedicació i estima. Mentre que les taules les van servir un grup de voluntaris i veïns del poble conjuntament amb l'alcalde i els regidors de l'Ajuntament. Un cop sopats, els comensals van mostrar la seva satisfacció pel sopar. Molt bé, es nota que estem de Festa Major, la gent està molt contenta, tots estem pues, els coneguts, que ens coneixem, ens trobem, ens reunim, és una festa molt maca, ha anat molt bé el sopar, el menjar, pues, molt bé, és un rostit de festa, que és el que interessa, no?, que es noti. La companyia entranyable i bueno, la gent molt maca perquè tothom col·labora, veus aquí tant el primer regidor com l'Araüet petit correguent per aquí i tothom col·labora. I ara pues, apaïr una mica el sopar perquè podrem fer una mica de ballaruca i home, hem de moure l'esquelet i quan més siguem, més riurem. Sopar ha anat molt bé, que hem menjat botifarres, pollastre, que tinc la neta aquí darrere que està amagada, que li veu el sortir per la tele, si és que surt, no ho sé, i que tirem a ballar i ja està, no? El rostit és estupendo i aquestes cuineres són collonudes, ho sap allà tothom. Felicitats per les cuineres. Fa molts anys que venim des de que es fa aquí a Vilablareig, venim a sopar, nosaltres som d'aquí, i és un sopar, encara que hi hagi molta gent, és molt íntim, i la gent, doncs, inclús amics que ens trobem a ballar, i doncs, que comentes que, doncs, que és una cosa maca i que es menja molt bé, a més, doncs van vinguent i cada any hi ha una mica més de gent. Llavors cal elogiar doncs, els cambrers, a la gent que fa la cuina, que és com cuina casolana, com cuina de casa, doncs, com si ho fessis a casa. Ens trobem molt bé, és un... vull dir que és un lloc molt íntim i molt maco, i ens hi trobem molt a gust. La nit es va acabar amb el ball que va oferir l'orquestra Metropol. Un ball al que s'hi van afegir més veïns i veïnes per omplir la pista del pavelló municipal.